Salutacions, amigues, amics, molt bona nit, gràcies per la vostra atenció. Este dijous comencem un cicle de setmanes on anirem recordant al programa Festa Carretera i Manta els reportatges més destacats dels últims mesos. Mirarem cap enrere per a fer memòria de les millors imatges de l'any i avui hem triat parlar, recordar el Nadal que es viu i es treballa al Col·legi Alacantí Jesús Maria VI i també hem triat tornar, per què no, a visitar el Museu Arqueològic d'Alacant. Comencem. Quan s'acosten les festes de Nadal, en molts centres educatius s'afanyaven en l'elaboració dels naixements que serien admiració de grans i menuts. Nosaltres, en este reportatge, recordem la primera de les dues visites que vam fer al Col·legi Jesús Maria VI d'Alacant, que treballava al mes de novembre per posar en peu el naixement monumental i de caire solidari que any rere any, des dels més menuts als més grans de l'escola, realitzen dirigits per la sàvia mà del professor i responsable de plàstic Lluís Teruel. Un any més visitem els amics d'este centre escolar alacantí on des dels més menuts als més grans col·laboren colze a colze en l'elaboració d'un monumental i espectacular naixement de Nadal. Estem a les portes del Col·legi Jesús Maria VI en el popular treballador barri alacantí de Ciudad de Asís. I este és un dels reportatges clàssics, un dels dos reportatges clàssics que fem a les portes de Nadal. Avui hem vingut a este col·legi per observar com la comunitat educativa, pares, mares, fills, professors, antics alumnes, elaboren el Belém de Nadal, que té una vessant solidària tots els anys. Anem a entrar i anem a veure quines sorpreses artístiques ens deparen tots els amics del Col·legi Alacantí Jesús Maria VI. D'ací a uns dies estem en el hall del col·legi, aquest espai on jo estic al costat de Mariby Pérez, que és la directora del Jesús Maria VI d'Alacant. No podrem estar ací perquè aquest espai estarà ocupat pel Belém. Un any més, Mariby, gràcies per obrir-nos les portes del teu col·legi en este primer dels dos reportatges, perquè este és el més creatiu, l'altre serà el més nadalenc, i deixar-nos veure els entrebancs, la part de darrere de la vostra creació artística. Enguany n'hi han sorpreses per al Belém de Nadal del vostre col·legi? Sí, cada año tenemos algo novedoso. Este año, pues alrededor del objetivo de curso que tenemos aquí, es Ojos que sí ven, y luego queremos centrarnos en la prioridad, que es un mundo de vida comprometido con la justicia, la paz y la integridad de la creación, y vamos a tener mucho en cuenta los árboles y todos los componentes de la naturaleza. Y ese es un poco el secreto de este año. Bueno, yo supongo que cuando diseñé el leitmotiv, el guió del Belém, primer parleu amb els xiquets per a que sàpiguen el que estan fent. Ells són conscients de que a banda de la vessant solidària i artística que té el muntatge i la creació del Belém, estan col·laborant per a una causa determinada. Li la expliqueu? Sí, sí. Ellos saben que entre todos se monta el Belén y que además luego es para una causa solidaria, en este caso es para Tánger, para la Casa d'Àrtica. Bueno, pues Mariby, creo que per ahí dalt està esperant-nos Lluís, que és el vostre coordinador de plàstica i professor del centre i amic, ja vell amic de Festa Carretera i Manta, i anem a entrar en les classes i a parlar amb els menuts, a veure què tal. Gràcies. Muy bien, a vosotros. I al costat de l'amic Lluís Teruel, que és professor del centre i coordinador de plàstica, és el cap pensant, la persona, no sé si el que més responsabilitat té, però el que més imaginació té, perquè és el que li la posa als xiquets. Anem a entrar en una de les primeres classes. Lluís, bona vesprada i gràcies. On entrem ara? Ara comencem amb la classe del sol i de la lluna, els xiquets de 3 i 4 anys, que fan l'estela gran de Belén. Estos són els més xicotets? Sí, els més xicotets del col·le. I què tal? Què tal se porten? Molt bé, sempre molt bé. Bueno, anem a comprovar-lo. No anem a distraure molt a Maria José Ramírez, que és professora d'este cicle de preciositat xicotetes que estan fent
l'estrella. Bueno, cuéntanos qué ens estan fent estos xiquets i quina és la seva col·laboració per al Belén. Muy bien, nosotros vamos a colaborar con la estrella de Navidad y entonces, como en nuestro objetivo tenemos ojos que sí que ven, estamos preparándola con los ojos de todos los niños, ojos que sí que ven con el corazón, ojos que pueden ayudar, que ven cosas bonitas y buenas, y ellos así lo entienden y así lo estamos haciendo. Se portan bien, están colaborando bien, están trabajando bien. ¿Tú qué crees? Yo pensé que bastante. ¿A que sí? Sí, se portan muy bien y les encanta pues trabajar pues eso con el pincel y ver qué son sus ojos y les gusta mucho, sí. Pues muchísimas gracias, no te interrumpimos más. Muy bien. Enhorabuena a todos los pequeños y bueno, volveremos para ver el trabajo ya en su sitio claro colocado. Sí, ¿eh? Sí, seguro que os gustará. Seguro que sí, gracias. Sí, a ti, hasta luego. I d'una classe ens n'anem a una altra. Hem vist com fan l'estrella gran i ara en quin lapse d'edat estem, en quin curs i què anem a veure? Ara veurem els xiquets de 5 anys a la classe de les esteles que fan esteles per a omplir tot el cel. Anem a veure. Bueno, así estoy en los más chicotes, estoy con los más pequeñitos que están pintando las estrellas. ¿Cómo te llamas? Javi Collado. Muy bien, ¿y qué estás haciendo? Una estrella. ¿Y dónde la vamos a poner? Pues en Play. ¿Y exactamente las estrellas de qué son? ¿De plastilina, de arcilla? De arcilla. Muy bien, me voy a venir aquí con tu compañero. ¿Y tú cómo te llamas? Darío. Darío. Y dime, ¿qué es lo que estás haciendo? Mira, aquí hay una estrella con tu nombre. ¿Qué le vas a poner a la estrella? Purpurina. Purpurina. ¿Y cómo le pones la purpurina? Así. Ah, muy bien. ¿Y te gusta el trabajo que haces? Sí. ¿Quién te lo enseña? ¿La seño? ¿Cómo se llama? Eva. Ah, muy bien. ¿Y se porta bien Eva con vosotros? Sí. ¿Es buena seño? Sí. ¿Cómo te llamas? Xavi. ¿Tú te llamas Xavi? Aquel de ella se llama Javi. Sí. Sí, muy bien. ¿Y tú estás colocando la purpurina ya? Sí. ¿Sí? ¿Y te gusta el trabajo que haces? Sí. ¿Es muy difícil? No. ¿No? ¿Y el año pasado hiciste también el Belén? No. ¿Este es el primer año que colaboras en el Belén? Sí. ¿Y te gusta? Sí. Ah, sí, eres de otro cole y vienes este año aquí la primera vez. Sí. ¿Y te está gustando? Yo soy nuevo. Ah, eres nuevo. Muy bien. Hay dos más que también son nuevos. Se llaman Marcos y Andrea. ¿Y Marcos y Andrea trabajan en el Belén también o solo estáis vosotros tres? No, hay más. Estamos todos de mi clase trabajando en el Belén. Pues me parece fenomenal, Xavi. Bueno, anem a deixar... Anem a deixar... Es que va a menjárselo. Anem a deixarlos que continúen. Oye, enhorabuena, hacéis un trabajo muy bonito, ¿eh? Luego vendremos cuando esté el Belén terminado a ver qué tal está, ¿vale? ¿Eh? Venga, hasta luego. Decir adiós. I les estrelles on estan? Les estrelles estan al cel. I al cel estan els angelets, que són els que tenim així al costat. Esta classe és de primària, pode ser, Luis? Primer de primària, 6 anys, i fan el cel. Estan pintant tot el paper que cobrirà l'espai del cel del nostre Belén. Aquesta, diguem-ne, és la part més fàcil, no? Sí, és fàcil, però és molt gran. Té una complicació que és molt gran. Anem a comprovar-ho nosaltres de primera mà, anem a entrar.
primària, que estem veient així tots enfaenats, estan fent la part més gran, que és el cel del Belém. Així tenim els xicotets, coordinats per la professora. Hola, ¿cómo te llamas? Ángel. ¿Y qué estás haciendo? Estamos pintando el cielo de Belén. Muy bien, ¿y el cielo es de color? Azul. ¿Y con qué lo estáis pintando? Con pintura azul y con rodillos. ¿Y es dime. Y algunos con esponjas. ¿Es complicado el trabajo, Ángel? No tanto, solo hay que hacerlo despacito y a veces te equivocas y lo haces rápido. Bueno, pues venga, dejamos que lo hagas despacito a ver qué tal te sale, ¿vale? Ángel, gracias. Hem pujat al pis de dalt i ara anem a veure 5 cursos diferents d'edats des de quina? Des de segon a sisè de primària. I són d'anys des de 7 anys, potser? Del 7 als 11, aproximadament. I aquest grup tan nodrit d'alumnes i alumnos que estem veient s'encarreguen de? Estan fent l'or de plastilina, els animals, les palmeres i els pastors, els reis, les figures del naixement. És a dir, atenem a la lògica, quan més grans són, més responsabilitat plàstica i artística tenen perquè tenen més traça. Clar, són més capaços de fer un treball més elaborat. Bueno, pues anem cap a dins, a veure què ens trobem. Del recorregut del Belém, anem des dels més xicotets als més grans. I ara vamos a ver lo que están haciendo estos cuatro chavales que están con la huerta. Vamos a ver, ¿quién me explica? Vaig a genollar-me lo que estáis haciendo aquí. Yo. Muy bien, a ver, tú, ¿cómo te llamas? Ariadna. Ariadna, ¿y qué es lo que estás haciendo? El huerto del Belém. El huerto del Belém, ¿y qué hay en el huerto del Belém? Hay muchas cosas, hay coles, zanahorias, berenjenas, tomateras, con muchos tomates que se han caído, lechugas y calabazas. Muy bien, ¿y tú cómo te llamas? Claudia. Ahora, ¿qué te he visto? Claudia. Claudia, perdón, Claudia, que he visto que estás ayudando a tu compañero de al lado, que se llama... Salva. ¿Y Laura y Salva, Claudia y Salva, qué estáis haciendo? Pues estamos haciendo las berenjenas. Las berenjenas. ¿Y es difícil? No. Bueno, y cuando esté el Belén montado, ¿vas a ir a verlo? ¿Y qué es lo que vas a decir cuando vengan tus papás y tus amigos a verlo? Pues que yo he hecho las berenjenas. Muy bien. ¿Te lo estás pasando bien? Sí. Aquí tenemos a 3 que están muy enfaenados, que están con el con la parte de los animales del Belén. Vamos a ver, ¿cómo te llamas? Quique. Quique, ¿qué es lo que estás haciendo? Un gatito. Yo me llamo José. ¿Y José, qué estás haciendo? Yo estoy haciendo un perro. Mar. ¿Mar qué hace? Una ave. ¿Una ave? Me había comentado, ¿esta también la has hecho tú? Ah, bueno. ¿Cuántos animales habéis hecho para el Belén de este año? ¿Dónde se van a colocar? ¿En la granja? ¿En el huerto? Creo que en el huerto. ¿Cuántos años tenéis? 8. Bueno, pues nada, que vaya muy bien y esperamos verlo todo colocado en el Belén, ¿vale? Así en esta clase n'hi han 5 grups. 1, 2, este es el tercer, que s'encarrega, com esteu veient, de la part, diguem-ne, de les plantes, de les palmeres. ¿Puedes explicar cómo las estáis haciendo? Estamos cogiendo papeles verdes, después los estamos doblando y después, cuando ya tengamos así doblados los papeles, entonces los recortamos. Después repasamos con la plantilla aquí la forma de las hojas. ¿Y les ponéis un cable dentro? Sí. Después lo pintamos con verde oscuro por los bordes y recortamos las hojas de la palmera. Sí. Fenomenal. Vamos a ver por aquí. ¿Con quién estamos ahora? ¿Cómo te llamas?
Alba. Alba, ¿y qué está haciendo Alba? Hojas de palmeras también. También hojas de palmera. ¿Y quién se ha encargado de hacer los troncos? El taller de Belenismo y nuestro profesor Luis. ¿Y a tu lado quién está? Izan. Izan está recortando las hojas de la palmera. Sí. ¿Habéis hecho todas las palmeras del Belén vosotros? Sí. ¿Y es complicado, es difícil? No mucho. ¿Os han explicado el lema del Belén de este año, lo de los ojos y a dónde va a ir destinado, el dinero que se recaude? Sí. ¿Está, no? ¿Os parece bien? Sí. Estupendo. Os dejamos seguir trabajando y que vaya muy bien, ¿vale? Gracias. Venga, hasta ahora. Conforme se fan més grans, n'hi ha més activitat i més responsabilitat artística. Aquí tenim ja els personatges del Belén. Hola, buenas tardes. ¿Cómo te llamas? Manuela. Manuela, Manuela, ¿quién estás haciendo? Una pastora. Ah, qué bonito. ¿Y con qué material lo hacéis? Pues el vestido lo hacemos con goma eva, la cara con una pelota de ping-pong y luego la pintamos y luego le hacemos el pelo con la lana. ¿Es complicado? No, es bastante fácil. Sí, te gusta, te lo pasas bien, ¿verdad? Sí. Muy bien. ¿Y aquí al lado a quién tenemos? ¿Cómo te llamas? Ainhoa. Ainhoa, ¿y estás haciendo a qué personaje? Estoy haciendo a una pastora. ¿Una pastora también? Sí. ¿Y el proceso es igual que el de tu compañera? Sí, es igual. ¿Difícil? No, muy fácil. ¿Te lo pasas bien? Sí. ¿Y aquí a quién tenemos? Hola, ¿cómo te llamas? Gala. ¿Y estás haciendo una pastora también? Sí, otra pastora. ¿Y por qué lleva un corazón? Pues el vestido, pues como lo hemos inventado nosotros, a mí me ha parecido bonito ponerle un corazón. Parece muy buena idea, enhorabuena, está muy bien. Y aquí tenemos al único chico de la mesa, espérate, me voy a venir por aquí, que se llama... Jesús. Jesús, muy bien. ¿Y Jesús está haciendo...? A un pastor. A un pastor, muy bien. Anda, este pastor lleva corbata. Sí. ¿El traje lo habéis diseñado vosotros? Sí, lo hemos diseñado nosotros, con goma eva y con unas plantillas que teníamos. Muy bien, y cuando esté en el Belén, sabes que se va a subastar todo. ¿Tú vas a querer quedarte con alguna figura? Sí, con mi pastor. Sí. Sí. A ver si tienes suerte y lo puedes comprar. Enhorabuena a los cuatro, ¿eh? Está quedando todo muy bonito. I ara ja continuem i acabem en l'última de les taules, que també estan fent personatges. A ver, aquí recortando goma eva, ¿quién tenemos? Paula, ¿y Paula qué está haciendo? Una pastora. Una pastora, muy bien. Es esta que tienes aquí, ¿no? Estupendo. ¿Diseñáis vosotros los trajes y cómo van a ser los personajes? Sí. Fenomenal. Y al lado de Paula tenemos... A Elia. Hola, Elia, buenas tardes. ¿Y qué haces tú? Una pastora. Sí que hay pastores en el Belén. Madre mía, hay muchísimos pastores. ¿Quién se encarga de la Virgen, el Niño y todo? ¿Todavía no lo habéis hecho? No. ¿Pero os encargaréis vosotros? Creo que sexto. Los pastores también son importantes, ¿eh? Fenomenal. Bueno, y aquí tenemos... Hola, ¿cómo te llamas? Cristian. Cristian, ¿y Cristian está haciendo un pastor? No, un ángel. ¡Ah, hombre! Ven, ya tenemos imágenes sagradas en el Belén. ¿Y ahora mismo qué es lo que estás haciendo? Ponerle como un detallito aquí abajo. Del vestido. Fenomenal. Sí. Y al lado de Ángel... al lado de... Cristian. De Cristian, que está haciendo un ángel, tenemos a... Antonio. Y Antonio está haciendo un... Pastor. Otro pastor. Hay muchos pastores en el Belén, ¿eh? Sí. Eres el único que está haciendo un ángel. ¿Y tu pastor cómo va a ir vestido? Pues va a ir pues, como esos, pero le voy a poner más decorados como las mangas. Fenomenal. Bueno, pues os dejamos trabajar. Enhorabuena por el trabajo. Y nos vemos cuando esté el Belén terminado, ¿vale? Bueno, ya hemos acabado. En la part més alta del col·legi tenim l'aula multimèdia on estan els més majors que no són alumnes del col·legio però tenen una vinculació molt gran i molt bonita amb el col·legio perquè, Luis, són... Pues son padres, madres, antiguos alumnos, abuelitos, abuelitas que, bueno, voluntariamente vienen dos días por semana
y hacen pues las casas, toda la estructura del Belén, todo, y bueno, encantadísimos de estar aquí. Algunos llevan muchos años, creo que 10 seguidos, y otros es su primer año. Yo pienso que es una idea muy bonita, incentivar a las familias para que colaboren y vean el trabajo que se hace en el centro y estén cerca de los pequeños. ¿Es complicado traer aquí a los mayores o la gente se ofrece para venir? En este cole no es nada complicado, el cole tiene las puertas abiertas y ellos están encantadísimos de poder venir, de pasar la tarde aquí. E incluso como son 2 días nada más, luego nos dicen que se les queda corto, que les gustaría venir más días. Bueno, pues hablando de un cole con las puertas abiertas, vamos a abrir la puerta del aula multimedia y a ver qué nos encontramos aquí detrás. Así en l'aula donde están los pares y los antiguos alumnos, tengo el honor de estar en una de las mares más veteranas, una de las colaboradores más veteranas. ¿Cuántos años llevas colaborando con el Belén? Pues muchos, muchos, no sé, 11, 9, no sé, 9, 11 años, no me acuerdo exactamente. Entonces, ¿eras Verónica? Sí, Verónica. Verónica puede concebir, me voy a poner así a tu altura, con permiso, ¿puedes concebir una Navidad sin colaborar con el Belén del colegio? Pues no, ya es como una tradición. Ya vengo con mi amiga también, venimos juntas desde el primer Belén que empezamos y seguimos aquí. Y exactamente vuestro trabajo plástico en el Belén de este año es, veo que estáis haciendo como muros. Sí. Bueno, hemos hecho 2 casas y ahora hemos terminado y hemos empezado con el muro. ¿Quién te iba a decir a ti que te ibas a tirar la Navidad haciendo casas y muros? Es verdad. Es una actividad bonita venir al colegio y estar al lado de los más pequeños, de los más pequeños hasta los más grandes, colaborando en un proyecto común, solidario, tan bonito, ¿verdad, Verónica? Pues sí, la verdad es que sí, que te reconforta. Bueno, pues te dejamos que sigas trabajando. Vale. Muchísimas gracias y enhorabuena por el trabajo. Te veo el año que viene. Seguro. I per a terminar el reportatge ens hem anat d'una de les més antigues, de les col·laboradores que estan més anys, a una que enguany s'estrena, que la tinc així al costat, que està un poc nerviosa, però no passa res. Sí. Estàs bien, fenomenal. Li diuen Raquel i és tu primer any. Mi primer any. ¿Cómo te lo estás pasando? Me encanta. ¿Sí? Me gusta mucho. Nada, a partir de ahora me he venido todos los años. Bueno, ¿qué significa para ti? ¿Eres madre de alumno? Sí, y aparte también he sido antigua alumna. Así es que bueno, la primera vez y poder hacerlo, pues fíjate. Estoy encantada. Aquí con las mamás de clase, con otras mamás, antiguas alumnas también. Y bueno, pues nada, muy bien, muy contenta. Y exactamente tu trabajo plástico en el Belén, estás centrado en esta casa, has hecho prácticamente de todo. Hemos hecho un poquito de todo, la verdad, cosas que no había hecho en mi vida y que he aprendido un montón, que me gusta mucho, no sé. Ya para terminar, Raquel, le estaba comentando con Luis, el coordinador de plástica, que yo creo que es una iniciativa muy bonita que colegios incentiven esta participación activa de los padres y en tu caso de los antiguos alumnos en un trabajo colectivo tan bonito como es la Navidad. ¿Repetirás el año que viene? Seguro, seguro. El año que viene, el otro y todos los que pueda. A partir de ahora, si puedo, no me voy a perder más. Enhorabuena por tu trabajo, gracias por dejarnos tu tiempo, a seguir trabajando y volveremos a ver el Belén terminado. Seguro, gracias.
I així deixem esta comunitat educativa tan especial que any rere any ens encisa visitar per disfrutar del seu treball nadalenc i solidari. Haveu vist com estan tots, des dels més menuts als més grans, embolicats en l'elaboració del naixement de Nadal 2017. I molta atenció amb la imatge que hem triat per a concloure el reportatge, perquè este gran arbre, que ara està a mitges per fer, serà l'element protagonista de tot l'argument del naixement de Nadal del Col·legi Alacantí Jesús Maria Assís. Ens veiem en dues setmanes amb l'obra d'art per fi conclosa. I seguim recordant, Col·legi Jesús Maria Assís d'Alacant, tornàvem una setmana després per veure el treball esta volta acabat. Des dels més xicotets de l'escola fins als més majors, tots van aportar el seu granet d'arena en l'elaboració d'este naixement de Nadal que enguany va tindre el lema Ojos que s'hi ven. Un belén monumental, una delícia de treball artesanal a la disposició de tots, perquè les portes del col·legi van estar obertes no només a la comunitat educativa, sinó també a tots els alacantins. I així és com va quedar unes poques setmanes després l'arbre que és el conjunt central, este atípic portal de Belén, este naixement on està el xicotet Jesús, Maria i Sant Josep. Ojos que s'hi ven és el lema del Belém del Col·legi d'Alacant Jesús Maria Assís. Anem a fer un xicotet recorregut de la mà de tres persones responsables de la direcció de la plàstica i de la línia pastoral del col·legi. Anem a pegar una passejada per esta meravella feta des dels més menuts fins als més majors. Un año más, Luis, de nuevo aquí. No sé cuántos años venimos, cuántos años venimos al Col·legi Jesús Maria Assís d'Alacant per a ser testimonis d'esta preciositat que fan els alumnes i els professors. Estic al costat de Luis Teruel, que és professor del centre i responsable de la direcció artística i plàstica. Luis, cada any nos sorprendeix con algo diferent. Este any, ojos que s'hi ven. I, aparte de la línia tradicional de les cases, nos encontramos con un portal de Belén sorprendente i ecològic este any. Bueno, este año sí, además de los ojos que están plasmados en todas las estrellas que hay en el Belén, pues hemos querido que destaque este árbol gigante, pues porque una de las prioridades importantes que se marcó la congregación y que durante este año y el próximo pues se están haciendo realidad en todos los colegios del mundo, pues es ese compromiso por el respeto a la naturaleza, que nuestro modo de vida realmente pues marque ese compromiso por la naturaleza. Y se nos ocurrió plasmarlo así, con un árbol que es el portal de Belén. Encara que ja vam vindre a fer el reportatge previ de la gènesi, de com se manufactura este Belém que està tan impecable fet, sí que me gustaría que nos hicieras un pequeño recordatorio de todos los ciclos formativos, desde los más pequeños hasta los más mayores, que incluso algunos son exalumnos del centro, qué es lo que han tocado cada manita. Perfecto, pues la gran estrella que tenemos sobre el árbol la han hecho los niños de educación infantil de 3 y 4 años. El cielo está lleno de estrellitas, con los ojos también de todos los niños de 5 años. Ese cielo, ese gran cielo que es la parte posterior del Belén, pues está pintado por todos los alumnos y alumnas de la clase de primero. Y luego ya pasamos a la parte plástica de manejar con las manos, pues con plastilina. Los alumnos y alumnas de segundo han hecho una huerta. Los de tercero han hecho todos los animalitos. Cuarto, además de palmeras, que han llenado el Belén de palmeras, le han dedicado muchísimas horas a poner todas las hojitas de este gran árbol central. Y quinto y sexto han hecho figuras, pues con la técnica de fofuchas, han hecho figuras de goma eva. I després ja tenim la part més adulta, que és la part, diguem-ne, més compromesa artísticament, que és la de les cases, l'arquitectura, que ja l'han fet els majors. Sí, bueno, como visteis la vez anterior que vinisteis a vernos al colegio, papás, mamás, abuelitos, abuelitas y antiguos alumnos han estado encantados durante todo el mes de noviembre, haciendo todas las casas, todos los detallitos, puestos de mercado, bueno, cada detallito y cada rincón del Belén pues ha salido de su imaginación y de su entusiasmo sobre todo. Última pregunta, que te la faig tots els anys, Luis. Treballeu de valent durant tot l'any ensenyant als xiquets
això que veiem darrere és un treball extra i són furtar hores al temps lliure que tenen els professors, els educadors, en este cas Lluís, que és el meu amic que tinc aquí al costat. Bueno, és una pregunta i és una frase hecha. Merece la pena, ¿verdad? Por supuesto y sin ningún tipo de duda. Merece la pena el tiempo que le dedicamos, merece la pena las caras de satisfacción de los pequeños y de los mayores cuando ven pues lo que ellos han hecho en su clase o lo que ellos han hecho en su trabajo, cuando ven el conjunto. Pues yo recuerdo esa tarde que estábamos por aquí y ha pasado una niña que le decía a su mamá, esa es mi zanahoria. Reconocía su zanahoria. Entonces, bueno, pues sí, evidentemente merece la pena. Moltíssimes gràcies. Enhorabona. Trasllada-la alumne per alumne i pare per pare perquè feu un treball impecable. Bon Nadal, amic. Bon Nadal. Una de les persones, la veritat és que estic en ella any rere any. Hace 365 días que no nos vemos, pero es como si te hubiera visto ayer. Ella es Noelia Ibáñez, que es la coordinadora de Pastoral, y tiene un trabajo precioso. Este es un colegio que tiene una vertiente religiosa importante y esa educación la plasman en los alumnos, y qué mejores fechas que las de Navidad, Noelia. Aparte, que es la parte que yo te quiero preguntar, este Belén tiene una vessant solidaria importante. ¿Qué es lo que vemos aquí detrás? Y nos explicará después estas tarjetas que son las de la subasta. Pero, dos preguntas. ¿Cómo transmitís a los niños, sobre todo a los más pequeños, ese sentir, esa piedad, esa labor pastoral para que la plasmen en el Belén? Eso por una parte. Y después, la acción solidaria de este año, ¿a dónde va dirigida? Pues bueno, primero darte las gracias porque nos vemos de 365 días en 365. Pero muy a gusto, ¿verdad? Pero muy a gusto y muy agradecido, sobre todo porque, pues eso, porque nuestro Belén tiene un objetivo importantísimo, que es este Belén solidario. Y bueno, por contestarte primero a la pregunta que me haces, que es esta línea en la que yo soy la coordinadora de pastoral, en la que intentamos pues que toda la vida del centro pues tenga una labor pues de empatizar con el mundo. Y en este caso nuestro colegio es un colegio de infantil y de primaria, y nuestro mundo es un mundo muy cercano, es el mundo de nuestra familia, de nuestro barrio, de nuestra ciudad, y lo que queremos es, bueno, pues en definitiva, que levantemos la vista un poco de nuestro ombligo y de ver que el mundo pues nos necesita, y necesita gente comprometida, necesita familias comprometidas y niños comprometidos, que al fin y al cabo serán los adultos del mañana. Y lo que entendemos, que una de las maneras de hacer personas comprometidas es que su trabajo pues sea un trabajo, como es el caso de este gran Belén, el trabajo que tiene este Belén, pues es un trabajo que tiene pues eso, una visión mucho más grande. Y este año, un poco hilando con la pregunta que me hacías, es pues la colaboración con el proyecto de nuestro Fundación Juntos Mejor, que bueno, pues vamos a colaborar con la casa que tenemos en Dartica, que es una casa que se llama la Casa de la Solidaridad, que acoge a niñas de la calle que sufren pues la mendicidad y bueno, pues las situaciones de una vida de calle, que desde luego no es la que todo el mundo desearíamos para niñas pequeñas o jóvenes. Y entonces nosotros, en Jesús María, tiene ahí una casa, que es lo que hace esa acogida a esas niñas, y lo que intentan es también hacer que levanten la cabeza de su ombligo para ver que hay otra vida, que hay otras cosas, hay otro mundo que también las necesita y que ellas son personas útiles y son personas que pueden aportar. Y básicamente, si te das cuenta, en espacios muy diferentes, en Tánger en este caso y en Asís, en nuestro colegio de Asís, el objetivo es el mismo: hacer personas que sean útiles al mundo, que dejemos un mensaje bueno, que dejemos una buena huella en el mundo, que es un poquito el objetivo del que te hablaba también Luis y que tú aportabas, ¿no? Ojos que sí que ven. Entonces, para que nos quede claro, cualquier persona puede venir aquí al Belén a visitarlo. Estamos en el barrio de Ciudad Asís de Alicante, es el Colegio Jesús María Asís. Y detrás, que es lo que quiero que nos expliques, tenemos estas fotos que corresponden a diferentes elementos del Belén. Ustedes vienen, ven esas fotos y si les gusta algún elemento pueden pujar. ¿Cuál es la dinámica? ¿Cómo se puede hacer desde hoy jueves, que estamos emitiendo el reportaje, hasta cuándo se cierra el Belén?
El Belén se cierra el viernes, el último día de cole, el viernes 22, a las, si no recuerdo mal, pues hasta las 5 de la tarde, pero que suene la campana del colegio. Pues lo que hacemos es, tanto profesorado, alumnado, familias, y por supuestísimo nos encantaría, las puertas del colegio siempre están abiertas para que viniera gente de nuestro barrio, que tenga el gusto de venir a verlo, y de Alicante, por supuestísimo. Entonces decir, bueno, oye, pues me gustaría llevarme una palmera para mi Belén. Nos gusta, por ejemplo, la hoguera, que hay aquí una hoguera, pues pondría, exactamente, y un dinero. Y a partir de ahí, pues el que inicia la puja, pues a partir de ahí pues tienes que ir subiendo. Te puedo decir que es muy, o sea, es divertido, porque es divertido, pero los últimos días son muy emocionantes. Muy emocionantes porque aquí estamos todos esperando. También hay gusto porque hay cosas que han hecho familias Que se las quieren quedar ellos, claro. Que se las quieren llevar, pero yo también te digo una cosa. Yo no he tenido la posibilidad de participar haciendo, por ejemplo, yo soy la tutora de primero y hemos hecho el cielo, ¿no? Pero yo tengo clarísimo que voy a pujar a por cosas que ya las tengo clarísimas, ¿no? Que me gustaría, como la fuente, aviso, voy a por la fuente. Espera, que vos es facen una idea. Es un proyecto chicotet, pero que arriba, on les nostres mans no arriben. Una dotació econòmica xicoteta però important, perquè tota pedra fa paret. ¿Recuerdas más o menos cuánto recaudasteis el año pasado? Pues el año pasado, si no recuerdo mal, estuvimos en los 900 euros. No está mal. Claro, y además, mira, te voy a decir una cosa. Hay una cosa que nuestro colegio, Jesús María de Asís, es una familia. Somos un colegio de infantil y de primaria. Y somos las familias de nuestro cole es una cosa que nos caracteriza, que las caracteriza, porque se mueven solidariamente para todas las cosas que hacemos. Es que no siempre es una generosidad de tiempo, de dinero en este caso, y de decirnos, oye, ¿cuándo vamos a la chocolatada solidaria, por ejemplo, que es una cosa que hacemos más adelante? Es precioso. Precioso. Déjame que recoja ya para terminar el mensaje. El Colegio Jesús María Asís es una gran familia educativa, desde los más pequeños hasta los más grandes, a la vista está, los más chiquitines han participado, papás, mamás, abuelos y antiguos alumnos. Y las puertas, como ha dicho Noelia y como nos comentará seguro Mariví, la directora del centro, están abiertas a todos vosotros, los alicantinos, hasta el día 22, que vengáis y veáis el Belén, y si os gusta alguna pieza, colaboréis. Ya habéis visto que el proyecto solidario es precioso, recordad, ojos que si ven. Enhorabuena y gracias por el trabajo que hacéis. Muchísimas gracias a vosotros por venir. Ja vam parlar amb ella l'altra volta que vam vindre a fer el reportatge de la primera part de l'elaboració del Belém. Tinc al costat a Mariví Pérez, que és la directora del Col·legi Jesús Maria Assís, i pensa que el fons que tenim ens ve que n'hi pintat els tres reis, als quals anem a pedir-los un desig, bueno, uno de molts desitjos, que venga mucha gente a ver el Belén y a participar en vuestro proyecto solidario, con lo cual aprovecha la cámara e invita a la gente a que venga a visitarte. Hola. Pues sí, os invito a visitar nuestro Belén solidario en el Colegio Jesús María Asís. Estamos en la calle Algol 33 y seréis todos muy bienvenidos. El día 22 hacemos la subasta del Belén, podéis venir y pujar por aquella parte del Belén que os queráis llevar a casa, y estaremos encantados de tener en nuestra casa a todos los alicantinos y alicantinas con vuestros hijos pequeños, que seguro que les encantará el Belén. Aprofitant, igual les encanta el Belén, els encanta el col·legi i decideixen apuntar-se així i fer més gran la comunitat educativa, que estaria molt bé. Mariví, para despedirnos, hemos hablado con Luis y hemos hablado con Noelia, con Luis hemos hablado de la parte plástica, con Noelia hemos hablado de la parte pastoral, y nos ha quedado muy claro que Jesús María Asís es una gran familia, y así es como lo sentís y lo ejercéis los profesores para con los alumnos. No es la única actividad extraescolar que hace este colegio, hacéis muchas más cosas. ¿Qué es lo próximo que tenéis previsto? Igual te estoy poniendo en un compromiso, porque igual dentro del calendario todavía no, por ahí tengo a Luis riéndose, pero ¿qué es lo próximo que tiene previsto hacer el colegio para complementar las actividades de los alumnos? Pues la verdad es que el colegio continuamente está implicando a la familia en muchísimas actividades, y bueno, pues lo mismo para carnaval que para cualquier otro acontecimiento, implicamos a las familias y ellos se sienten como su segunda casa y, como has dicho, una gran familia, con lo cual pronto te invitamos otra vez para cualquier otro evento.
Pues así tornarem. Mariví, muchísimas gracias. Es un poquito tarde, hoy han tenido evaluación, nos han atendido amablemente aquí en el hall del colegio. Estamos en la calle Algol, Colegio Jesús María Asís, este precioso Belén que hace referencia a vivir con los ojos abiertos y colaborar, que estamos en Navidad. Felices fiestas, enhorabuena, saludo al resto de la comunidad educativa del colegio. Gracias, igualmente. I per acabar esta setmana i este dijous, què tal si tornem al Marc per recórrer les seues instal·lacions de la mà de dos dels responsables del museu, el director tècnic i el president de la Fundació Marc. Visita obligada per als amants de la història, l'art i l'arqueologia. Visita interessant i sorprenent perquè eixireu havent après coses boniques i, el més important, havent-se divertit. Marc d'Alacant, un espai per a conèixer, per a aprendre, per a sorprendre's, per a somiar i per a divertir-se. Amb este reportatge vos diem adeu fins la setmana que ve. Que vos agrade, molt bona nit. Este excepcional edifici històric a l'Angantí que tinc darrere va ser fa molts anys l'antic hospital provincial. Ara és el Marc, el Museu Arqueològic d'Alacant. Anem a entrar per a descobrir quina és la seva exposició permanent. És un dels museus arqueològics més importants d'Europa. Diguem-ne que és una de les joies arquitectòniques a la vista està i museogràfiques per la seva col·lecció i per les col·leccions itinerants que té. De fet, ara n'hi ha una sobre los maies. És una de les joies que té la comunitat valenciana en qüestió de cultura. Una visita obligada, el Marc d'Alacant. Anem a pegar una volta per l'interior. Estem a l'interior del museu, estem al hall, guardem un poquet de silenci perquè n'hi ha persones que estan veient un documental i tinc la fortuna d'estar acompanyat per Manuel Olcina, que és el director tècnic del MARC, del Museu Arqueològic Provincial d'Alacant. Manuel, moltíssimes gràcies per deixar-nos uns minuts del teu temps. La primera pregunta m'agradaria que fora personal. Treballes en un lloc excepcional, no és un lloc habitual, està rodejat d'obres d'art, està rodejat de la nostra història. T'imaginaves de més jove que acabaries rodejat de tants tresors a disposició de la gent que ve a visitar-los? Bueno, els tresors ja els teníem fa anys perquè jo vaig opositar a la plaça de Conservador de l'Arqueologia del Museu Arqueològic d'Alacant l'any 91 i la col·lecció era bàsicament la mateixa que n'hi ha ara. Bueno, s'ha enriquit en les darreres excavacions que han fet en els jaciments que té el museu, però ja estava. El que no estava, des de luego, era un poc la museografia que ens envolta. Aquesta museografia que fa que les peces lluïsquen més, s'expliquen millor, aquesta museografia en aquest edifici, des de luego, no pensava que anava a tindre-la. És a dir, el que és el nucli de la col·lecció estava, no el que l'envolta, la museografia, el nou museu, això no ho pensava quan vaig entrar així a la Diputació i al Museu Arqueològic. Això anava a dir-te, eixa manera d'exposar i d'explicar és el que li va valdre corregir-me, si m'equivoque, a este museu l'equivalent als Oscars dels museus arqueològics, perquè este museu està premiat amb el... Sí, el Premi del Millor Museu Europeu de 2004, que es va otorgar en Atenes l'any 2004 per un premi, efectivament, a nivell europeu, patrocinat per la Comissió Europea,
i que entre desenes de museus van triar este en aquell any com a millor museu europeu, sí, sí. Una de les zones més espectaculars de l'antic Hospital Provincial i actual Museu Arqueològic El Marc és la sala on estem. És l'antiga capella que ara està habilitada com a biblioteca i com a extensió de sala d'exposicions. Hem triat esta part elegant, noble, del Marc Alacantí per a parlar amb José Alberto Cortés, que és el director gerent de la Fundació. Benvinguts. Moltíssimes gràcies, bon Nadal, queden uns dies de Nadal i... Jo tinc especial predilecció per aquesta sala, ja que vostè, si me permetís este tuteche, ja que estic en la teua casa, comenta'ns l'espai escènic on estem. Bueno, esta és la, com bé has dit, l'antiga capella de l'Hospital Provincial, era on es feia el servei religiós de la congregació de religioses que tenia els malalts, que era la congregació de Sant Joan de Déu, que d'ahir ve el nom d'Hospital de Sant Joan de Déu, i era l'església, la capella, on es feia el servei religiós de diari de l'hospital. Com a director gerent de la Fundació del Marc, m'agradaria que ens ressaltares la funció social. A lo millor en el lloc on estem és un de les localitzacions millors per a començar a parlar de la funció social que té el Marc. Bueno, la funció social que té el Marc és allò que parlem en tots els encontres de museus i de centres culturals al llarg de tot l'estat espanyol o inclús d'Europa, diguem a nivell occidental. No? La funció dels museus o dels centres culturals d'avui en dia és una funció que va més enllà del contenidor del material o de la cultura material que alberga, en aquest cas de l'arqueologia, com altres de belles arts o d'història de ciències, etc. No? És a dir, són punts d'encontre, són punts de diàleg, són punts de confrontació d'idees i són punts que tenen molt a veure en la societat. Aprofitant que estem en la biblioteca i que estem rodejats d'aquesta extensió de l'exposició dels maies, penso que és molt interessant i és necessària la col·laboració entre museus precisament per exemple, portar una exposició d'un volum històric, artístic tan impressionant com la dels maies, la comunicació, la interacció entre els diferents museus. L'altra manera de treballar, que és la que fa d'esta manera, pues, diguem, funcionar l'engranatge d'una institució com esta, és la col·laborativa. És a dir, el treball en xarxa, el tindre l'oportunitat de combinar determinades institucions per compartir projectes que tenen un mateix objectiu. Des del punt de vista dels museus d'arqueologia, doncs és la defensa del patrimoni, la defensa de la nostra història, la defensa de la virtualitat de les investigacions acadèmiques que es fan, en aquest cas, en el món maia, en les actuals expedicions que n'hi ha allí, que és el que alberga la sala de la biblioteca, és a dir, les expedicions espanyoles que estan en aquests moments investigant en els territoris de guatemaltecs, en aquest cas en concret en Tikal o en altres jaciments d'allí, i quina és la vinculació que això fa possible que n'hi hagi una dinàmica que permetisca exposicions d'esta naturalesa. La característica, o una de les grans característiques, o de la que més me crida l'atenció i la que més s'agraeix com a visitant del Marc, és que a banda de les sales temàtiques n'hi ha una part on l'experiència arqueològica es pot experimentar, i són les sales que tenim aquí a la dreta i que ens explicarà Manuel. Aquesta és una part que a mi m'agrada molt perquè és entrar dins de l'aventura de l'arqueologia. És un vaixell, és una església... Una església, són els tres mitjans bàsics on podíem, que és el nostre camp de treball de l'obtenció de dades arqueològiques en tres jaciments. Un és en una cova, en un escenari, podríem dir, de camp. Un altre és en la ciutat, que hem representat en un monestir, en una església gòtica, perquè en les nostres terres els edificis gòtics són els més antics que continuen usant-se, i que a l'excavar aquest edifici gòtic, per baix tenim restes d'antigues civilitzacions anterior a aquest edifici. I el propi edifici va canviant el seu ús i pot estudiar-se de manera arqueològica. I també tenim l'arqueologia subaquàtica, en la qual tenim la reconstrucció d'un vaixell romà, i al costat mateix tenim com se'l trobem en el mar. I a partir d'aquest reste que trobem en el mar tenim que reconstruir científicament
ese vaixell, a partir de les restes que tenim. Igual que en l'església, els restes que hem trobat, hem d'interpretar l'evolució d'aquesta ciutat a partir dels primers restes ibèrics, després romans, després islàmics, després l'edifici gòtic, i com va canviar fins al segle XX. I en la cova també tenim que interpretar des dels primers moments d'ocupació nostra, del paleolític, fins a l'edat del bronze o també d'època ibèrica. Es mostra com nosaltres trobem o obtenim aquestes dades, que tenen que ser analitzades científicament per a donar una explicació que és la que reflexa en les sales cronològico-culturals de prehistòria, ibèrica, etc. Des d'una vessant artística televisiva, a lo millor la comparació és un poc grosera, però són tres grans platós cinematogràfics. No. De quina manera vau arribar o a quina empresa vau anar o com va ser el disseny per a que quan tu entres, i discúlpam que torne a al·ludir a Indiana Jones, és que entres en aquestes sales i eres un explorador de la història, eres un arqueòleg més. Sí, està ben ben dita que és un plató, un escenari televisiu, perquè realment és introduir-nos en el espai on treballa l'arqueòleg. És a dir, i avui en dia, jo ho dic moltes vegades en algunes conferències, ho dic, també l'aventura física, l'aventura d'explorar el món és molt important, però l'aventura intel·lectual també és fascinant, perquè és resoldre problemes. I en aquests escenaris intentem mostrar com, davant d'aixos estrats, d'aixes peces minúscules, d'aixa associació d'elements, podem explicar-ho. La història, i podem explicar algun problema que ens roda pel cap durant molts anys i que a vegades ens obsessiona i que podem aportar coneixement. Això és una aventura fantàstica i que a nosaltres, a mi almenys, m'ompli de molta satisfacció. I això és el que hem volgut transmetre al públic que ve així. I la comparació, com torno a dir, està molt ben dita, és un gran plató on el tècnic és el que és l'arqueòleg, està en el seu mitjà. És com si entren i es consideren en altres arqueòlegs un moment esmorzant i es troben en plena faena. I això és el que hem intentat ja dir, donar a conèixer, i per l'experiència hem acertat una miqueta. Sí. Vaig a justificar, José Alberto, que estem tan junts, perquè jo crec que ens podem considerar uns afortunats de poder pujar així físicament, tindre darrere esta verdadera meravella que és esta làmpara, per a fer l'última pregunta en amor i companyia així a José Alberto. Vaig a dir-te tres paraules i com a director gerent de la Fundació m'agradaria que les desenrotllares en funció del treball que feu des d'ací, des del Marc. I són tres paraules precioses per les quals es caracteritza este museu, que és accessibilitat, integració i educació, quasi res. Bueno, les tres tenen que veure en l'ADN de l'organització, del Marc com a tal, perquè des dels orígens, ja en els temps de Figueres Pacheco, que com molta gent sap, i si no, pues, vos ho conté jo, era invident i es feia valdre de maquetes per a tal d'explicar-li als seus estudiants els jaciments arqueològics de Lucentum i de la Lleta, que era on ell estava excavant, però ha sigut una trajectòria que hem heretat i hem intentat desenrotllar al llarg de tota la nostra trajectòria moderna, diguem, en aquests últims 15 anys. L'accessibilitat és fonamental, perquè no es comprèn un museu si no és per a tots. Per a tots. Dins de l'accessibilitat, totes les vessants que n'hi ha de múltiples classes en les diferents capacitats de les persones, comptant sempre en les associacions que recolzen aquest tipus de col·lectius i col·laborant en ells des del primer moment. La integració, pues, és un element fonamental també. En aquest sentit també n'hi ha molts programes, en aquest cas en institucions penitenciàries i en el centre de Fontcalent en aquest concret cas, sobretot en en el col·lectiu de dones empresonades que estan en règim de semillibertat, que tenen l'oportunitat d'apropar-se al museu a través dels programes que el museu desenvolupa en ells. Alberto, i ara sí que acaba de veritat. Indiana Jones, el professor Indiana Jones treballa de professor en un museu. Això és veritat o és una llegenda urbana o teniu un poquet d'Indiana Jones les persones que esteu així? Bueno, si no és veritat, quan diuen els italians, està bé que siga, no? És a dir, que és un factor també molt interessant, que és la connectivitat, és a dir, el parlar llenguatges que la societat entén en cada moment, és a dir, i això és una altra de les circumstàncies que el Marc cuida molt, és a dir,
internet, de les plataformes, de les xarxes socials, Facebook, Twitter, per tal de que també els xiquets tenen el club d'amics del Llumi, que són els més jovenets i que tenen la seva construcció d'Instagram. I, en fi, Indiana Jones té el seu paper. Avui en dia tindrem que buscar, no sé, la pròxima saga de Star Wars o d'Indiana Jones en un paper paregut a estos, però, claro, tot el que apropa a la societat, a les institucions culturals, és benvingut sempre que siga en respecte i en tot el, en tot el seny del món, no? I en aquest cas concret és un pretext per a fer més atractius aquestes institucions i que la gent les senca com a pròpies. Anem a fer un xicotet recorregut cronològic. Esta és la primera de les ales. Quan entrem així, què estem veient? És la prehistòria, és a dir, les societats més antigues que van poblar les nostres terres des del Paleolític Superior, fa 30-40 mil anys abans de Crist, fins a l'arribada dels fenicis, que és el final de la prehistòria en el món en el que ja ens porten de tipus ideològic o materials i donaria pas al món ibèric, que és la següent sala. En esta podem veure les restes materials de societats prehistòriques, del Neolític, l'edat del bronze, el Calcolític, i està ambientada també en audiovisuals que mostren com feien aquestes tecnologies i l'art prehistòric també, que és molt important en aquestes terres, com és l'art macroesquemàtic que es troba en Castells de Castells, en l'interior de la muntanya alicantina. Hem adelantat uns quants segles, estem a la segona sala i així el visitant es troba... En el món ibèric, és a dir, la cultura anterior de romans, posterior a la prehistòria, en el que ja és la cultura autòctona, la que va fer la Dama d'Elx, estem així, en esta sala. I el que es pot veure és les principals característiques d'aquesta cultura ibèrica, com és, per exemple, la producció del ferro, importantíssima, perquè fan ferramentes per al camp, major producció, l'escultura importantíssima també, com he dit la Dama d'Elx, però així tenim la Dama de Guardamar, molt pareguda, o bous del Molar, les figuretes que parlen de la religió, com són les pebetes de cap femení, tipus Demeter o Tanit, en fi, o les ceràmiques o les restes de productes grecs deguts al comerç entre el món ibèric i el Mediterrani. És una cultura oberta al Mediterrani que rep les influències del Mediterrani. Estem entre el segle final del segle VI i el segle I abans de Crist. Si tenim que fer una cronologia i fer una nomenclatura, sí, la ciutat d'Alacant ja seria Lucentum. Estem a l'època dels romans, Manuel. L'època romana, i està centrada sobretot en la ciutat romana de Lucentum, que és la del Tossal Manises, que està a prop d'ací, que avui en dia és propietat, és un jaciment propietat de la Diputació, musealitzat i pot fer visita pública en tota la comoditat. I el que parlem és de la ciutat romana que establix en aquestes terres, entre el segle II abans de Crist, i el segle V després de Crist. És a dir, es poden veure tots els aspectes, la societat, la manera de construir, la religió, el comerç també, és a dir, tota aquesta cultura romana que nosaltres d'una manera o altra som hereus, i per exemple si es poden veure noms de personatges com és Popilio, que és un antic esclau alliberat i convertit en un home ric, o esclaus mateixa, o restes de columnes o de pintura mural romana, com estaven decorades les cases, i tot això ambientat en un gran audiovisual en el que nosaltres som uns visitants, com que serem a Lucentum fa 2.000 anys, en el que tenim projectades als dos costats de la sala dos grans pantalles de 13 per 3 metres i estem dins d'eixe món romà de fa 2.000 anys, en el que es veu les carrers de Lucentum, ara mateix estem en el camp com estan collint les olives, o les termes, o que es feia en el foro romà, és a dir, una invitació molt espectacular i que ajuda a entendre la gent, a entendre com era la ciutat romana i com era aquesta societat romana, així en aquestes terres. Seguint la cronologia arqueològica, esta seria la penúltima sala, i així torna a fer-te la mateixa pregunta, el visitant es troba amb... És l'edat mitja, entre el segle VII i principi del final del segle XV, després d'aquí, evidentment, i es tracta d'una sala en la que es mostren les dues grans cultures, civilitzacions que van coexistir en l'edat mitja, com és la musulmana i la cristiana.
una part de la sala està dedicada a la cultura islàmica, les aportacions, l'arquitectura, les novetats artístiques que van dur, i a l'altre costat està la societat cristiana. També ambientada en un audiovisual en el que es mostra característiques de les dues cultures i que al final també arriba a mostrar-se un poc el títol de privilegi de ciutat d'Alacant a finals del segle XV. És a dir, pot contemplar el visitant les diferències i similituds i d'aquestes dues grans cultures que també avui en dia, evidentment, de la cultura islàmica també tenim molta herència, i per conquesta va ser substituïda per la cristiana, de la qual avui ha hagut a pertenir a la Xemana Occidental. Ja cronològicament estem a l'última sala. És, per a mi, personalment, és una de les meves preferides per la quantitat d'obres d'art que n'hi ha tan properes a la nostra cultura. Estem a l'edat moderna i així ens trobem. A l'edat moderna ens trobem entre el segle XVI i 1932, que és quan es va fundar el museu, i això és el límit cronològic. I el que tenim així és l'evolució de la societat i de la cultura més propera a nosaltres, que és, efectivament, comencem per l'època foral, és a dir, el segle XVI, XVII, fins al principi del segle XVIII, quan pertanyíem al Regne de València en els furs propis, i després ja en el contemporani el que es mostra és els canvis socials, industrials, etc., que va passar en aquestes nostres terres d'Alacant. I per això es mostra tant maquinària agrícola, també alguns mobles de la burgesia, l'accés de la burgesia, el canvi social, etc., etc. I també un recurs important és la filmació, són les primeres imatges de cine que n'hi ha que tenim a la província d'Alacant, i fotografies precisament d'aquest pas del món rural als principis i als inicis de la industrialització. Moltes imatges de fàbriques d'Alcoi, el ferrocarril, tan important que va ser per a aquest canvi tan important de les nostres terres. I així s'explica ja el temps més proper a nosaltres i que ha marcat també d'una manera més important la nostra identitat actual. Val la pena vindre al Marc. Esperem que vos hagi agradat el reportatge, i ja per última volta, així està un dels millors museus arqueològics d'Europa, vaig a dir també del món, per eixa vessant didàctica, participativa, i que segur que quan iscau d'ací sereu més fans de l'arqueologia de lo que haveu sigut quan haveu entrat. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies pel teu temps, enhorabona pel treball que feu des de la Fundació, i gràcies per obrir-nos la porta del Marc. Faltava més. Estan tots convidats.